Ojufran han dret a un carro ras, Ojufran han dret a un carro ras. Per esquerra dos més, més carro ras, amb rasant topes, esquerra dos... Sí, sí, va, per dintre. Oh, Xavi! No, no paro. Ja, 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 no pararà, no pararà. Primera! Push! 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 Tens marxa enrere. Va! Tens marxa enrere, i ara endavant. Push! Oh, vidre, vidre, vidre! Vidre! 15 parat, està posat, 15 parat, resant d'esquerres. 5 cap a la dreta, cruix dreta o més carro.